L'allau de cancel·lacions ha sigut aclaparadora. Així i tot, l'hotel Ibiza Rocks no es planteja tancar i encara els hi entren reserves. Hemos vendido 20.000 euros de habitaciones ayer en el hotel. ¿Really? Sí, pero cancelaciones 95.000 euros ayer. So el problema no es que nadie quiere venir, sí, el problema és que les cancel·lacions són moltíssim més altes. El fundador d'Ibiza Rocks, però, no decau. Assegura que no es planteja tancar, sinó tot el contrari. Vol atreure clients espanyols i d'altres nacionalitats, ampliant horaris i les activitats a la piscina. Más coses en la piscina, ampliar los horarios, trabajar más con el público espanyol, con otras nacionalidades. Esta es la idea. Encara segueixen tenint música en directe, però han eliminat la pista de ball i l'han substituït per uns llits que mantenen la separació obligatòria. En principi, havien d'obrir fins a primers de novembre, però amb la quarantena el futur és incert i, segons McKay, està fora del seu abast, ja que assegura que la quarantena ha estat una decisió política i no sanitària.